Está bien valorar y proteger la catedral, valorar y proteger las construcciones humanas simbólicas, el arte de los artistas, pero también hay que valorar y hay que proteger el arte espontáneo de los artesanos de la tierra, que queriendo producir comida han creado belleza, que han creado paisaje. En ese sentido, quiero insistir que para defender la huerta nos hace falta tres patas. La lucha del pueblo, de campesinos, de ciudadanos conscientes, de gente de la cultura. Nos hace falta los políticos y las instituciones que se den cuenta de que han de olvidar las inercias y que han de aprender del sentido de la historia y de lo que ya sabemos desde la ecología y la sostenibilidad. Y hemos de conseguir el interés general y el interés del mercado. En este sentido, lo agrario y de la mano de la agroecología, de la soberanía alimentaria, plantea nuevas propuestas que nos llevan a otras formas de entender la economía, ¿no? La economía en el sentido de nuestra relación con las cosas materiales, con nuestras necesidades fisiológicas, si quieres, pero también la economía en general como aquello que sirve para el sostenimiento de la vida, mucho más del dinero, de los valores del mercado y de la prima de riesgo, ¿no?, que tenga cada país. La economía es algo que sirve para sostener la vida. Com el que planteja el Pla General és un destarifo per a la ciutat, m'afecta com a ciutadà i com a pare, perquè també afecta el futur del meu fill. Afecta perquè són decisions que es prenen en el meu territori i m'agradaria que se tinguera en consideració a la gent en totes les decisions. Jo penso que des del moment que visc a la ciutat de València m'afecta, no? M'afecta directament perquè la vivenda que tenim ara a Castellar Liberal, a la zona del Poblet, l'agafen completament tota, me l'expropien, volen convertir-la en una rodona. A mi ja em va afectar el del 86, o sigui que ja no m'afecta. De fet, a la meva família ja no li queda terra en l'horta, tot el que treballa és arrendat. M'afecta, diguem, per solidaritat, perquè em va afectar l'anterior i no vull que en este passi el mateix que em va passar a mi. Con la mateixa alcaldessa dia en un congrés en els 90 sobre l'horta, és insensat destruir algo que te beneficia i no te perjudica. Però malgrat això, ella està disposada a carregar-se 400 hectàrees més d'horta. Aquest discurs de que del camp no es pot viure, els llauradors el que volen és vendre les seues terres, jubilar-se, dedicar-se a altra cosa, és el que volíem pegar-li la volta amb la frase de «Horta és futur». No sé realment si Horta és futur, no? Però el futur que podria ser sense l'Horta sí que no m'agrada gens ni miqueta, no? Horta és futur per nassos, perquè si volem una ciutat amb una mínima personalitat, si m'apures, fa falta l'Horta. L'horta és, per a mi, té tres pilars. Un és el de sobirania alimentària, la segona és la protecció a les incerteses o a les amenaces d'un futur incert, com el canvi climàtic, com les inundacions. Connecta les zones de major biodiversitat, que són l'Albufera, el Parc del Túria i la Marjal dels Moros, i això és una cosa que caldria posar en valor. I l'última cosa que jo diria és el valor cultural i identitari. I és que també és una font de treballs sostenibles i treballs que estan dins de l'economia per a la vida i no de l'economia per a l'especulació o l'enriquiment. És un patrimoni cultural, és un patrimoni alimentari, és un patrimoni en general, és la cultura de les nostres rodalies, no? I és un paisatge que hem de mantindre, recuperar. Però l'horta sempre ha sigut una assegurança de vida per a aquestes èpoques de crisi
De la mateixa manera que quan ha hagut precisament atur o desocupació en un cert sector econòmic sempre s'ha encarregat l'Horta d'absorbir aquesta mà d'obra que quedava en l'atur, com està passant avui en dia amb molta gent jove de família de llauradors que havia deixat la professió agrària i avui per avui s'està incorporant. Per tant, com a creador d'ocupació, com a generador d'una economia diversificada i sana, com a pla de contingència front a riscos futurs, penseu en crisis energètiques o crisis extremes, com vos dia, és vital que mantinguem l'Horta perquè ens juguem el futur amb l'Horta. Perquè és tot un món de possibilitats de tornar cap a la terra tenint una vida digna, uns aliments dignes, unes possibilitats de treball, unes possibilitats de riquesa. És algo que ha estat apartat, maltractat, mal utilitzat, abusat, però té unes possibilitats de futur realment a tindre molt en compte i necessàries. Nosaltres necessitem de la terra. Immediata, de mesures cautelars, jo diria, de parar infraestructures, de parar plans generals, de parar tal. La segona és de pensar entre tots què volem i la tercera és de ficar-ho en marxa. I és evident que una de les coses claus que se necessita fer és potenciar, el primer, ocupar-se del relleu generacional, és a dir, no n'hi haurà horta sense llauradors, i no n'hi haurà llauradors si no poden viure de l'horta. I això significa, primer, el relleu generacional, com he dit, i la segona qüestió, que puguen vendre els seus productes a un preu just. I per això caldria estar en les cadenes de comercialització curtes, en les cadenes de valor. Lo principal, veure l'opinió de la gent que està treballant l'horta i que està fent aquest paisatge, no? Sense els llauradors, tot lo demés podria ser un parc temàtic molt xulo i molt guapo, però no seria l'horta, no? Lo primer fonamental, parlar amb la gent que la treballa i que la fa. I a partir d'ahí que la ciutadania també opina, evidentment. Vivint-la, donant-la a conèixer, educant, estimant-la, donant-la a estimar i compartint amb la gent per a que puguin canviar el seu punt de vista i la seva mentalitat, perquè això és una qüestió de tindre coneixements i consciència. No només mantindre-lo, sinó hauria de ser un dels pilars d'aquesta economia diversificada. Si no, el que veiem és el que ens ha passat en aquests últims 10 anys. Quan tu concentres tots els esforços en un únic sector econòmic, en aquest cas en la construcció, i el sector econòmic se'n va, doncs passa el que passa. Amb l'agricultura no ens pot passar això. Necessitem un sector primari fort i potent, amb els valors i els recursos dels que disposem al voltant de la ciutat, que en aquest cas és l'horta. Pues per a que siga futur, que se tinga en consideració el que la gent pensa sobre l'horta, no? Això és fonamental, no? Perquè les decisions no les prenem nosaltres, no? L'horta és la despensa de la ciutat, no? A banda de tota una cultura econòmica que volen carregar-se, no? El sistema capitalista s'està carregant no només l'horta, no? Sinó tot tipus de patrimoni. Però si aconseguim algun dia crear de veres este lobby fort, esta entesa entre la ciutat i l'horta, entre el món urbà i el rural que envolta la ciutat, doncs haurem guanyat una batalla molt important i haurem guanyat el futur. On hi ha molta gent amb molt de talent que a molts pocs mitjans pot fer grans coses. Pense que les lluites socials només se poden dur a terme no sols tenint els principis i idees clars, sinó també tenint una cohesió o una relació personal d'amistat i de cooperació, perquè si no, altrament jo tampoc entenc molt bé la lluita social. Tinc que estar ahí o no tinc que estar ahí? No sé com dir-te. No sé si aprofita o no aprofita el treball que jo puga aportar, no, a aquesta història. Però el que sí que tinc molt clar és que tinc que fer-ho. Si no, i més ara que tinc un fill, certes coses no podria ni parlar-les en ell, no? Estar en conjunt te dona la possibilitat
de que el que tu veus, el que tu fas, el que tu penses, se multiplique i t'aporta el formar part d'una energia col·lectiva que realment és vida. És que pensem que l'agricultura és una ferramenta de transformació social. Evidentment, hem d'estar, diguem, d'alguna manera relacionats amb la ciutadania més propera amb la que ens envolta. Ser llaurador per a no conèixer qui és el que està menjant-se els aliments que tu estàs produint, jo considero que és prou trist. A mi el que m'aporta estar en un col·lectiu com per l'Horta és precisament això, entrar en contacte amb la ciutadania. És una unió amb molta gent molt conscienciada, això, no? Intercanvi cultural de coses i un aprenentatge molt profund i algo molt bonic, no? Perquè és com una unió per la terra, que és el que estan tocant i tocant i tocant i això m'aporta algo bonic per a la meva vida. Molta energia, l'havia perduda tota. No, m'aporta una sinergia bestial, no? De gent que ens hem trobat i és un col·lectiu que ha pres molta força i la gent s'està implicant molt i és un poquet el que fa falta, no? Que la gent se cregam que tenim el poder, no? Estem empoderant-nos, no? En aquesta plataforma. Jo crec que és fonamental. En el Zaneta i el Baida, en el Zaneta i el Baida, en el Palomar i el La sentència a tope, tio. Ja no vull dir res, però m'ha quedat de puta, vale? ¿Te ha gustado?